Ens trobem al Tea, a la Marina Baixa, avui es celebra la planta de l'Albret. Nosaltres hem vingut a acompanyar els amics del Xoc de Palomar, que aquest any també participen. Jo sóc d'ací al Tea i això és la festa de l'Albret. Ací en vez del Xoc es diu la festa de l'Albret. I ara quan tisc a l'Albret, pues, va el recorregut que té i la gent va tirant avui als balcons. Ve d'una tradició, aunque no te'n crec, celta, que tallàvem per simbolitzar la natura i el creixement de la natura i tal, i es feia en aquesta època, ¿vale? Per una tradició celta. Es van plantejar de com promocionem la festa del Xoc, van fer el directe entre les comarques centrals i vaig dir per conèixer molt l'Altea i el Palomar, que fem la mateixa festa. I la festa d'Altea, que és la cosa que més em llama l'atenció de tot el que hem vist avui? Cada poble que fa la festa del Xoc la fa a la seva manera. Claro, así o far un mes después que el Palomar, claro, y la agua, pues decir, yo creo que la agua hoy en un día con hoy que está haciendo, yo creo que la gente está disfrutando y la gente vol festa, vol agua, vol pasarlo bien. Hola, buen día, Pomelo. Sí, estem en Altea, sí, del YouTube. Eso es una cosa, una brutalitat. Homens ahí trencant-se les camisetes, traiem un abret i el plantem ahí en mig de la iglesia. Són una espectacular. Lo millor del món ho tenim així avui, dia 22 de juny, crec que és, en Altea. Estic desvanit, estic content de que després de tants anys hem declarat que l'arbret ve de rellevància local i material. I és una tradició que mon pare, jo quan tenia un any, més o menys un o dos anys, ja enduia a l'arbre al coll i això. I enguany desvanit de declarar l'arbret ve de rellevància local perquè és una forma de protegir la festa que no es perga. Passa el que passa que no es perga la festa de l'arbre. I podeu veure que en Palomar hi haurà un xop a xiquets que pot veure les regales. Sí, sí, sí. Una idea, mireu a la càmera i digueu-li a l'alcalde. Alcalde, avui que tallem un xop a xiquets. Alcalde, avui que... Però Mauro, tu no tens que dir alcalde, tu tens que dir papa. La guàrdia, la guàrdia. Els pròxims anys podem veure el poble de Palomar i d'Altea altra vegada junts? Sí, és a dir, això és un descomençament. És el primer any que nosaltres vinguem oficialment en el Vall dels Pastorets. Jo crec que m'agrada molt els xiquets, perquè damunt vam estar ja fa 15 dies de regidors de l'Ajuntament de Palomar i l'alcalde d'Altea. Ens han deixat una casa per a passar, que han muntat allà un campament. Els xiquets dels Pastorets jo crec que serà inolvidable i pues, jo què sé, l'any que ve ho han de fer millor. Entonces, espero que, ja es deu dir, que l'any que ve es convidarem a dinar, que vinguin, que vegin com ho fem. Per finalitzar, t'agradaria donar-li les gràcies a algú, algun agraïment, algun concret? Sí, no, bé, de dir, sobretot als pares dels pastorets i al pastor que avui han volgut involucrar-se en este acte, jo crec que això és el principal, de dir, no ho havia fet mai, i com a alcalde oh, estic avui platònic i també de veure la cara dels pares, perquè cada un som com som i en la cara dels pares que avui jo he vist jo crec que és de satisfacció per tot. Baila nuestro son, tenemos un corazón, tenemos una playa desde la que mirarte. Eres la reina de esta canción, chica, ven a mi toalla y baila nuestro son.